Des de fa unes setmanes, els veïns de Sant Julià de Vilatorta han començat a notar la presència cada cop més abundant de porcs senglars al nucli urbà de la vila. Aquests animals passegen pel centre buscant menjar entre les escombraries. En qüestió d'una setmana han après a moure's pel poble i la gent que els vigila a les 5 del matí, una veïna m'ho va dir, diu, és que eren les 5 del matí i anava sentint clon, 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 i es veu que es va aixecar i era la paperera. Clar, les papereres tenen un balanceig i es veu que van fent el balanceig fins que la paperera dona la volta i han trobat la manera de donar la volta a les papereres. Bé, ja sabem que els porcs són una raça molt intel·ligent d'animals i vull dir que si van venint aniran aprenent i cada vegada serà un problema més gros, vull dir que hauríem de començar-ho a tallar com més aviat possible. Aquests animals han arribat setmanes abans que comenci la temporada de caça, que és a principis de setembre. Els caçadors, però, ja controlen els camps davant la gran proliferació d'aquests animals. Aquí, fins que el blat de moro no és fet com ara, que ja comença a fer fet i comença a despigar, el porc no ve aquí a fer mal. Ara és quan comencen a fer mal. Llavors, què es fa? Es demanen esperes nocturnes i es mira de que a les nits, entre 3 o 4 o 5 caçadors, depèn dels que li vulguin anar-hi, a les nits es ve a esperar els porcs i s'intenta, doncs, que entre els tiros que fas i que se'n mata algun, poder aguantar una mica la collita de blat de moro, perquè el que sí que és veritat és que quan s'hi fiquen fan molt mal. Llavors, és veritat que els pagesos estan molt enfadats. Els ramaders de la zona també estan preocupats per les destrosses que puguin ocasionar els senglars als seus camps. El que són els camps, batudes matinals i sobretot nocturnes. Però, esclar, això porta feina, riscos. No és agradable. Vull dir, jo no soc pas caçador, no. Per mi s'ha convertit en una obligació. Jo, quan acaba la temporada, no vull saber res més, vull dir, no... Però, clar, és dur, perquè has d'anar molt tard, anar a dormir tard, llevar-te d'hora, i no sempre tens èxit. Però sí que portem 4 anys, amb diurnes i nocturnes, i, bueno, no els acabarem pas, però ho tenim controlat. Tot i que la temporada de caça per control cinegètic no ha començat, hi ha diversos municipis on es poden fer batudes amb permisos especials abans que aquesta comenci. Sant Julià està dins d'aquests municipis. De moment, ja han començat les guàrdies nocturnes per evitar que els senglars accedeixin als camps.